Sisplau, dona'm les tisores petites. Les petites. I aquestes són petites? No, és molt gran i és mitjana. Mitjana, molt bé, sí senyor. Sisplau, em pots donar el color blau? Blau? Molt bé, blau, sí o no? Sí. Vale. Ara, dona'm, sisplau, el color rosa. Queda rosa. Ahà, molt bé. Sí o no? És rosa. Blau. Què més? Quin color més hi ha? A veure. Quin color més hi ha? Molts colors. Diguem els colors, va. Taronja. Taronja, taronja. Groc. Groc. Molt bé. Blanc. Blanc. Moreno. Marró. Marró. És de color marró. Molt bé. I aquest? Lila. Lila. Molt bé. Igual en català que en castellà. Marró, lila, igual. Verd. Verd. Verd fos. I aquest? També. És verd, també. I aquest? També. Verd. Molt més clar. I això, com se'n diu d'això? Que posem a la màquina a dintre. Com se'n diu? Que posem a dintre, perquè cusi per sota. Canilla. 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 Sí, posem la canilla igual que el color que posem aquí. Sí? El mateix color posaríem. Aquí. Sí? El mateix. A veure, posa. Qué guapa que soy.